És el meu llegit i ja està. Sí. I què va ser que faltava a Hongria? Bé, hi vaig anar quan estava impremta. I Ucraïna, però Ucraïna... Complicat, eh? Doncs, bona tarda a tots, o bon vespre. Benvinguts al 8è, a la 8a edició del SEC d'Experiències que encetem avui dijous 16 de febrer. Tots sabeu, perquè em sembla que tots són moltíssimes cares conegudes, que el SEC d'Experiències és una proposta d'acció cultural, participació ciutadana i dinamització de la vila, en la que durant 7 dijous consecutius a les 7 de la tarda convidem a un professional o un expert que ens expliqui doncs, la seva experiència que habitualment, bueno, habitualment no, quasi sempre, ha deixat plasmada en l'exemplar. Paral·lelament, convidem també a un professional de casa nostra, val, vinculat a Piera des de qualsevol dels àmbits, a que pugui fer-ne la presentació. Avui ens acompanya la Maria Guixà, em sembla que tampoc no necessita presentació, no. Però bueno, ho direm, ella és piarenca de soc arrel, eh? Piarenca, sí, piarenca. Perquè quan li vaig dir, quin vols que et posi? Què vols que et posi a la presentació? Ella em va dir, pots posar-me piarenca, sí, com és una bona opció. Però bueno, és piarenca, evidentment que és piarenca, és periodista també de Catalunya Ràdio de fa molts anys. I ell és en Jordi Borràs. I res, a tots dos us vull agrair doncs, que hàgiu acceptat la invitació de ser avui aquí a Piera i de participar d'aquest cicle. I a tots vosaltres, doncs res, us emplaço a, 7 dijous, a continuar amb nosaltres, doncs 7 dijous, a les 7 de la tarda, i us faig un repàs, no sé si tots ho teniu, sí, doncs aleshores no repasso res. Que sapigueu, doncs això, que el dijous que ve tornarem a ser aquí, i res, endavant, quan vulgueu. Moltíssimes gràcies, molt agraïda. I què us sembla si despedim a la Sònia? No, que hi ha una cosa, no! Doncs aleshores ja m'acomiado ara, perquè volia fer-ho després, però m'ha enxafat. Res, tots ja sabeu, perquè moltíssimes cares són conegudes, que he deixat la direcció de la Biblioteca de Piera. Ahir va ser el meu darrer dia de treball. I res, me'n van oferir fer un altre projecte professional. Per mi era un repte que no podia deixar d'acceptar, o almenys provar-ho. Almenys provar-ho. Són 24 anys de treball aquí a Piera, 24 anys de servei, en els que, doncs, sincerament, eternament agraïda perquè m'heu fet sentir una piarenca més. Molt agraïda per la rebuda que han tingut totes les iniciatives que s'han fet aquí a la biblioteca, que no deixa de ser una confiança a la feina que s'ha fet durant aquests 24 anys, no només sola, evidentment, sola no es fa res amb els meus companys, els companys que he tingut durant aquests 24 anys, i res, molt contenta per la feina feta, me'n vaig satisfeta de la feina feta i també emocionada doncs, per tot el que deixo, perquè deixo amistats, deixo molt de carinyo i molt d'agraïment. I res, doncs, que sempre seré aquí a Piera i molt agraïda per tot, de veritat que sí. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies, Sònia, perquè avui és un dia especial per tu i per haver-nos obert les portes a fer aquest cicle de nou i començar doncs, amb el Jordi, que tots segurament doncs, el teniu ubicat, contextualitzat. Heu vist infinitats de fotografies del Jordi, jo n'he portat unes quantes perquè puguem fer referència de qui és el Jordi, fotografies que apareixen a la seva web, que podrien ser fotografies que podrien aparèixer al llibre, o tants altres llocs, no? No sé si després ens les vols contextualitzar. Sí. En tot cas, aquest és el Jordi. Aquí també tenim el Jordi amb una altra faceta, en aquest cas a Polònia, una fotografia feta a Varsovia, la capital. No es veuen massa bé, però vaja. Has de tirar una mica més enlaire. Aquí, així. Tapava el micro. Aquesta. Després també tenim el Jordi, una mica que ens toca més a la vora, malauradament, aquesta. Això és Arenys. Arenys amunt. Un 12 d'octubre? No, això va ser 13 de setembre de 2009.
Primera consulta de la onada de consultes independentistes. I després... Tinc poca memòria, només la tinc per això, eh? Una que segurament aquesta sí que tots, no?, ens va impressionar. Mm. Aquesta és... Sí, sí, els bombers. A tocar de mar, pràcticament, eh? Això no sé si el dia... Això és a Pla de Palau. Pla de Palau, al Museu d'Història. Una foto impressionant de tot el camí cap a la qüestió del procés, no? No et sé dir el dia exacte. Jo només recordo que bastants bombers van tenir problemes amb aquesta foto. Per anar amb uniforme, precisament, eh? Però va ser això setembre de 2017. I una altra, que aquesta, mira, curiosament, li vaig poder fer amb el Jordi en un acte qualsevol que ens podem trobar, o que l'hem pogut trobar ell, o l'hem pogut veure doncs, fent la seva feina. Això és el... Aquesta és inèdita, eh? 2019, amb un dels primers actes que va fer Tsunami Democràtic, Plaça Catalunya, Barcelona, i el Jordi, doncs, com podeu veure, ell a primera fila, ben ubicat, a dalt de tot. Això va ser abans de l'aeroport. Sí, correcte, aquí va ser on hi va haver la concentració prèvia. Aquesta foto és molt il·lustrativa per contextualitzar la figura del Jordi, no? Sempre és a tot arreu, el Jordi sempre hi és, tenim la sensació que el Jordi sempre hi és, i la veritat és que aquí la ubicació era privilegiada. Aquesta foto ens serveix una mica per ubicar la teva vocació abans d'endinsar-nos amb el llibre, perquè tu ets fotoperiodista per vocació, però tens una altra vessant artística per coneixement, no? No sé si per devoció, però a tu et va... Perdem els papers. Et va començar el coquet amb una altra branca, no la fotografia, no? Sí. Bé, abans de res, gràcies per venir aquí. M'han dit que estem contraprogramant el Barça, per tant, doncs, això sempre fa il·lusió veure la sala plena. Jo, de fet, sóc il·lustrador, sóc dibuixant. Vaig estudiar a l'Escola Massana i sóc fotògraf autodidacta, fotoperiodista autodidacta, més aviat. Per mi la fotografia és una eina que em permet explicar coses. Per tant, el que m'agrada en el fons no és tant la fotografia com a tècnica, sinó la comunicació, el periodisme més concretament, gràfic, val? O el documentalisme. La necessitat, la imperiosa necessitat de documentar les coses de manera gràfica, perquè si no s'esvaeixen. No? La fotografia és l'art de caçar moments, i de vegades moments històrics que no repeteixen o que són molt difícils d'explicar sense imatges, no? I tinc aquesta neura, mira. Però tot va... Jo vaig estudiar a l'Escola Massana il·lustració, durant uns quants anys m'hi vaig dedicar, i fins que vaig descobrir el fotoperiodisme i vaig acabar durant uns anys compaginant disciplines fins que el meu cervell ja no donava per més i em vaig dedicar a una sola cosa, que és la que crec que sé fer millor, que és el fotoperiodisme. Creiem que era interessant doncs, poder ubicar el Jordi amb aquesta faceta, no? Doble faceta, nascut amb la il·lustració i a l'evolució cap al fotoperiodisme. Tots els colors del negre, primera edició febrer del 2022, és un llibre, no és un llibre de fotografies, és un llibre on hi ha fotografies. No sé si és una mica la teva vida, el teu ADN, Jordi Borràs, íntegre aquí dins, i com el defineixes i a quin públic el destines, aquest llibre. De fet, és segurament el llibre que m'ha costat més anys de feina, i dels 10 llibres que tinc, que ja en tinc 10, és el que hi ha menys fotos. No és el que hi ha menys fotos, en tinc un altre amb menys fotos, el de Desmuntant Societat Civil Catalana, però aquest segurament el doble o el triplica a vol una pàgina, són 500 pàgines, i només hi ha 20 fotos, o sigui, hi ha pocs dibuixets, que deia quan he repetit. Però de fet és el que hi he evocat més esforços, més energia i una part personal més gran, perquè aquest llibre ja fa bastants anys que vaig començar a pensar-lo, a estructurar-lo i a treballar-hi a foc molt lent. No és un llibre que ha nascut del no-res, és un llibre que ha nascut un procés llarg, i entre mig he fet 3 o 4 llibres més. Vull dir que és un llibre que ha anat
fent al llarg de bastant de temps. És un llibre que bàsicament el que vol és explicar què és això de l'extrema dreta, que ara tant se'n parla, a un públic generalista. Val? És a dir, jo sóc consumidor de llibres acadèmics i de tot el que cau a les meves mans relacionat amb l'extrema dreta, el feixisme clàssic, etc. El que passa que en general són llibres que me'ls llegeixo perquè m'interessa el tema, però que trobo que la majoria són profundament espessos i avorrits. Val? Perquè segurament jo no sóc acadèmic i no estic avesat a llegir depèn d'aquests llibres, i perquè el públic amb el qual està destinat és un públic especialitzat. Val? Bé, jo tinc una llibreria plena de llibres d'aquests. El que passa que la majoria d'aquests llibres, la gran majoria d'aquests llibres, difícilment arribaran a qualsevol persona que li interessi el tema. Val? O que bé, pugui estar interessant en el tema, però que no es llegirà Anatomia del fascisme de Robert Paxton, no? Per exemple, perquè és un llibre dens. No? Per tant, la missió principal d'aquest llibre era explicar com s'estructura això que anomenem extrema dreta, en singular. Jo, de fet, el llibre aboca un plural, tots els colors al negre. El negre és el color històric del feixisme clàssic, les camises negres italianes, i aquí hi ha una voluntat de dir això que anomenem extrema dreta és una cosa molt plural i molt polièdrica i que pren diferents cares i diferents formes, depèn del país on estiguem, o de l'organització per la qual estiguem estudiant, perquè dins el mateix país, no? Hi ha una pluralitat, no? Què passa? Que a l'hora de fer aquest llibre me'n vaig adonar que no podia fer un totxo, no? És a dir, no volia fer un glossari d'organitzacions i explicar. Llavors, me'n vaig adonar que a més m'era impossible parlar d'aquest tema sense abocar-hi una part personal, que hi és i molt en aquest llibre, i segurament, sens dubte, és el llibre més personal que he fet mai, perquè jo no parlo mai de la meva vida com a tal. En aquest llibre surten bastants episodis de forma molt acotada relacionats amb la meva família, amb el meu dia a dia, i que m'han portat a fer tot això, no? Per tant, em trobava que era impossible parlar d'aquest tema sense parlar el per què m'interessa aquest tema, i volia fer un llibre al públic generalista. Com ho he fet? Com ho vaig fer? Doncs escrivint un llibre de no ficció que es pot llegir com una novel·la, val? On la crònica periodística, la crònica de viatge, està escrita en primera persona i el lector pot empatitzar i pot entendre de manera molt més fàcil què és el que passa pels meus ulls. I això ho faig amb una sèrie de viatges. És un llibre que comença aquí, que comença a Catalunya, i que de fet que comença molt enllà, comença amb un fragment del diari de guerra del meu avi, a Gandesa. El meu avi era de Gandesa, i comença amb això, amb un fragment de l'agost del 38, i que arriba als nostres dies i que recorre diferents països d'Europa. Gràcies. Fas esment tots som una mica esclaus del passat, i en el teu cas, no, parles de la Terra Alta, de Gandesa, com remenàveu de trobar, no, metralla, antigues restes de la Guerra Civil. Com t'ha marcat a tu això, l'herència familiar, l'herència política que arrossegueu i que et serveix, com ara comentaves, de fil argumental per explicar una mica el perquè de tot això? Doncs és una de les coses que miro de d'esgrimir el llibre. Jo no m'havia parat mai a pensar, no? per què em va agafar ara per fer fotos al Club d'Amics de la Democràcia, els fatxes que hi ha a casa nostra. Doncs una mica per instint, per impuls, no? A l'hora de fer aquest llibre em vaig adonar que havia d'explicar, que havia d'esgranar el perquè de tot plegat, i això em va portar a començar a mirar una mica cap endins, no? I a mirar, doncs, que segurament la família on he crescut i on he viscut sempre s'ha parlat de política. Jo sempre dic que
sóc independentista sense mèrit, perquè a casa doncs, els meus pares ja ho eren, els meus avis també, i hem crescut amb la consciència d'aquesta triple llosa de nació oprimida, de classe treballadora i antifeixistes. No? Triple llosa que no portem com un càstig, sinó amb orgull. És a dir, no amb aquesta història de la llagrimeta, que de vegades sembla que és molt catalana i que em sembla que no ho és massa gens, sinó amb tot, amb tot l'orgull de ser uns supervivents de la història. En aquest sentit, Gandesa, que és el poble de la família del meu pare, apareix constantment a l'inici del llibre, perquè és on el meu avi va néixer, on li va tocar disparar bombes a, o bales de canó quan va fer la guerra, a les posicions franquistes al Coll del Moro. Havia de disparar per sobre del seu propi poble, que estava ocupat pels feixistes, i és on jo d'adolescent em trobava la memòria històrica entre els dits. Quan anàvem a jugar, anàvem a la vinya i ens tiràvem terrossos i anaven sortint bales, metralla, bombes de morter o ossos de soldat. No? Això que a algú li pot semblar estrany, allà era molt habitual. Era tan habitual que en moltes cases ara, clar, ja han passat molts anys, però quan jo era petit doncs, no havien passat tants anys al final de la guerra. Havien passat poc més de 40. No? Quan jo era petit anar a una casa i que el florero fos un casquet de bomba d'artilleria, era bastant, o d'obús, era bastant habitual. Desmuntar una bomba de morter o una granada amb la colla d'amics era bastant habitual. I trobar-se un fèmur mentre collies olives era bastant habitual. No? Perquè les desenes de milers de soldats que van morir allà, mai ningú les ha anat a buscar, aquelles restes, segueixen allà. No? Per tant, aquesta idea de que la memòria històrica et sortia d'entre els terrossos és que era literal, era així. No? A més, una memòria històrica oculta, amagada, que molta gent vivia amb silenci, amb dolor i amb por. Perquè us situeu, jo som nascut l'any 81, a Gandesa, jo dic que per festes s'hi penjaven banderes espanyoles fins a mitjans dels 90, o principi dels 90, i el senyor Serrano i Sunyer, les més veteranes segur que el recordeu, cunyadíssim de Franco, que era fill de mare de Gandesana, es passejava amb una Mercedes blindat que li havia regalat Hitler en persona pel poble. Aquest senyor va morir l'any 2003 i va tenir un carrer dedicat al mig del poble des de l'any 83 fins a l'any 2003. Ja està. I a més va ser fill predilecte del poble a l'any 79. No? És a dir, aquesta pugna, no? aquesta lluita, no? Com a net de perdedor d'aquella guerra, el meu avi doncs, va fer la guerra, va estar a l'exili, va passar per camps de concentració, per camps de treball, va estar 5 anys practicant el model, va ser de la guerrilla urbana, el van torturar els militars espanyols, una història com segurament molts dels que són aquí, d'un o d'altre bàndol, és a dir, hem acabat marcats per allà d'on venim. I aquesta idea del passat que marca el present és una constant en tot el llibre. No? I d'aquesta memòria que no s'ha d'ocultar i no s'ha d'oblidar, també és una constant en el llibre. De fet, comença amb una frase, aquest llibre de Neus Català, que diu l'única mort que temo és la de la memòria. Val? I això, quan parlem d'extrema dreta, és molt important. Nadal, per situar-nos. 100 anys i una setmana després de la marxa sobre Roma de Benito Mussolini, a l'any 1922, Giorgia Meloni, una postfeixista, una senyora que 20 anys es declarava admiradora de Benito Mussolini, guanya les eleccions a Itàlia i avui governa aquest país. No? Difícilment podem entendre què està passant avui en dia amb l'ascens de l'extrema dreta a nivell mundial, no només europeu,
si no entenem que hi ha hagut una voluntat de pèrdua de memòria col·lectiva del que va representar els feixismes al segle XX. M'he anat una mica per les branques, però ja ho faig tot sovint, això. És molt interessant com ha lligat ara el Jordi el tema del passat amb aquest present, no? Amb aquest subtítol Extrema dreta a l'Europa del segle XXI. Quins són els vasos comunicants que tu amb la teva experiència has pogut trobar entre l'extrema dreta espanyola i l'extrema dreta europea? Perquè passeges per Polònia, passeges per Alemanya, passeges per Letònia, passeges per Itàlia, Portugal, et falta Hongria, eh? Ens deies que això hi haurà una segona part. No sé si existeixen aquests vasos comunicants i trobem similituds o som a l'estat espanyol és un cas paradigmàtic. Bé, és un cas paradigmàtic en molts sentits perquè precisament l'estat espanyol hi va haver la dictadura d'inspiració feixista més llarga d'Europa i potser la més llarga del món. Quan parlo d'inspiració feixista, això ho faig per acotar. Els historiadors consideren que el feixisme és aquell període històric que neix a Milà el 1919, quan es funda el Fascio Italiano e Combattimento, a Benito Mussolini, amb altres arditi com ells, excombatents de la Primera Guerra Mundial, juntament amb gent que venia del moviment futurista, del 1919 fins que a l'any 1945 el mateix Benito Mussolini, a la mateixa ciutat de Milà, acaba fent el Pino Puente a la plaça Loreto d'aquesta ciutat. És a dir, mor repallissat i el pengen cap per avall, com un fuet. No? Hi van haver moviments similars o paral·lels, com per exemple el feixisme alemany, el nacionalsocialisme, el nazisme. El cas espanyol és paradigmàtic perquè veu el règim franquista, de fet, té tres potes principals: el falangisme, el carlisme, és a dir, l'integrisme catòlic, que crec que és la característica principal de l'extrema dreta espanyola, i tot el món militar, que era precisament d'on venia Franco. Franco no era falangista, com Primo de Rivera, de fet, no es portaven bé. Tot i que la història, tot això ho ha maquillat molt. Per tant, era un règim d'inspiració feixista amb característiques bastant curioses, o que les feien diferents, i que han marcat la petjada de l'extrema dreta espanyola avui en dia. Una d'elles, com us deia, és aquest pòsit integrista, ultracatòlic, que fa precisament que l'extrema dreta espanyola tingui molts vasos comunicants i tingui moltes similituds amb l'extrema dreta polonesa o hongaresa, que malgrat no ha sortit llibre, quan el llibre està a impremta hi vaig anar dos cops a Hongria, no? Just fa un any. I de fet a tots dos països, quan vaig anar a Polònia com quan vaig anar a Hongria, vaig trobar referències a l'extrema dreta espanyola. Quan vaig anar a Polònia a la Diada Nacional polonesa amb una manifestació amb 220.000 ultres desfilant per Varsovia, amb una avinguda que era com la Diagonal, una de les pancartes que em va cridar més l'atenció va ser una escrita en castellà, que feia, anava de punta a punta d'aquella gran avinguda i posava Viva Cristo Rei. Els portadors eren polonesos, perquè us feu la idea, el referent que tenen. No? Quan vaig anar a Hongria l'any passat, recordo que hi vaig anar també per la diada, un dels cops per la Diada Nacional, en un cordó de seguretat, la policia em va demanar el carnet, com que ara no sé si us heu renovat el DNI, però cada cop hi ha més banderes espanyoles. Un manifestant veurà la bandera espanyola, espanyol, Franco, Franco, no? Buscar la meva cara d'aprovació. No? Jo vaig posar cara de pòquer, vaig fer la cobra i vaig passar el control de seguretat. En aquella manifestació vaig veure un núvol de banderes espanyoles i italianes i clar, evidentment doncs, vaig anar de cap aviam qui hi havia, no? I resulta que eren membres del sindicat, bueno, podem dir, pseudo-sindicat Solidaritat, que és el sindicat de Vox, entre els quals el secretari general, que és diputat de Vox al Parlament de Vox. I allà vaig poder enregistrar
un fet que segurament alguns trobaran molt normal, però que era el primer cop que s'enregistrava, que era membres destacats de Vox, dels quals un diputat cantant al Cara al Sol. Ho dic perquè precisament si l'extrema dreta espanyola ha aconseguit penetrar les institucions, situar-se com el tercer partit més votat d'Espanya, ha sigut perquè Vox ha superat en, com a mínim aparentment, la nostàlgia franquista. Val? De fet, si aneu a un míting de Vox no veureu mai ni un braç alçat ni una bandera franquista, perquè seran els mateixos de Vox que saben perfectament que no es poden permetre el luxe de mostrar això, encara que en la intimitat, com vaig poder documentar amb un vídeo que al cap d'unes hores se'n va anar als informatius de TV3, a la intimitat sí que ho fan, no, evidentment, com sospitàvem. 2 + 2, 4. Aquest integrisme catòlic és un fet diferencial que fa que, per exemple, l'extrema dreta espanyola s'assembli més a la polonesa que no pas a la francesa, no? Que parteix dels valors republicans com la laïcitat i que té un tint molt més obrerista que no pas els senyoritos a Vox, o que a l'Alemanya, que potser s'assembla més a la francesa, no? Que no pas a aquest viatge tan catòlic i tan ultraconservador, no? Malgrat això, pot tenir vasos comunicants amb moltes altres extremes dretes. De fet, jo crec que a Vox li interessa molt més l'espai iberoamericà que no pas l'europeu, per tot allò de la madre pàtria i aquestes coses. Curiosament, o no tan curiosament, potser té més vincles amb l'extrema dreta llatinoamericana o polonesa o hongaresa que no pas amb la portuguesa, que és el país veí. De fet, en general, Portugal, no us sembla que està a 10.000 quilòmetres d'aquí? Quan és un dels estats veïns de l'estat espanyol, no se'n parla mai de Portugal. Per què? Bé, és molt senzill, per què? Perquè el nacionalisme espanyol no pot permetre's que aquella mossegadeta que hi ha a la península ibèrica no sigui espanyola, perquè els nacionalistes espanyols de veritat encara consideren Portugal com una part d'aquell imperi d'on mai no es ponia el sol, perquè ho va ser durant 40 anys. Aquesta obsessió malaltissa que parteix d'un nacionalisme imperialista i que evidentment és qualsevol cosa menys inclusiu. Aquesta necessitat imperiosa de haver de trepitjar l'altre per ser alguna cosa. Portugal no existeix per Espanya. I l'extrema dreta espanyola no vol saber res de l'extrema dreta portuguesa. Curiosament, quan l'extrema dreta portuguesa ha nascut i ha crescut a imatge i a semblança de Vox, copiant fins i tot el programa electoral. L'extrema dreta de Xera, que és un dels països que analitzo en aquest llibre. Me n'he anat una altra vegada per les branques, No, no. Ens va perfecte per parlar precisament de Vox, que feia referència. És un partit que segurament la gent pot concebre com un partit relativament nou. És fundat el 2013, per tant ja té uns quants anys de història i de trajectòria, però fins a quin punt tota la història del procés els ha anat bé a l'extrema dreta per legitimar-se? Bé, hi va haver un vicepresident del govern espanyol que va dir una frase que trobo terriblement injusta i que crec que el perseguirà al llarg de la seva vida, que va dir que l'independentisme ha despertat el fascismo. És més, va afegir-hi: el independentismo, queriendo o sin querer, ha despertado el fascismo. Això ho va dir Pablo Iglesias. Jo crec que això és una animalada del calibre com si algun dirigent de Die Linke, que és l'esquerra alternativa alemanya, hagués dit que els refugiats sirians que arribaven al país el 2014 havien despertat l'extrema dreta d'alternativa per a Alemanya. Si algú hagués tingut la temptació de responsabilitzar les víctimes precisament de l'extrema dreta d'haver-la despertat, Alemanya hagués dimitit ipso facto i s'hagués caigut la cara de vergonya. Aquí això no va passar. De fet, el relat és que el relat oficial quin és? Que els catalans, com a col·lectiu, que
volíem votar, vam despertar l'extrema dreta, perquè, com tots sabem, l'extrema dreta a Espanya no existia. No hi era. No. Doncs jo, evidentment, esmeno la màxima. Primer, que qui va despertar l'extrema dreta precisament va ser un nacionalisme espanyol que va dretanitzar les seves posicions cap a un partit que era marginal, que era extraparlamentari, que neix el desembre del 2013, però que precisament gràcies al blanqueig i a la dretanització del Parlament espanyol acaba sent un partit mainstream i fins a situar-se com a tercer partit més votat d'Espanya. Això per què passa? A mi m'agradaria preguntar-li, per exemple, a Miquel Iceta, ministre de Cultura del govern d'Espanya, del govern més progressista de la història d'Espanya, què feia manifestant-se amb Ortega Smith, secretari general de Vox, pels carrers de Barcelona rere les pancartes de Societat Civil Catalana. M'agradaria preguntar-li, si tingués ocasió, no? I com pot tenir la barra de declarar-se d'esquerres? Perquè, aviam, és que això va ser així, de fet hi ha documentació gràfica. Albert Rivera, Miquel Iceta, Ortega Smith, tots allà en contra del papus de l'independentisme. No? De fet, Jorge Buixadé, que és eurodiputat per Vox, va cofundar Societat Civil Catalana de la mà de membres del Partit Socialista, o del Partit Popular, o d'un antic membre del Partit Espanyol Nacional Socialista, que pel nom entendreu que no era un esbalanceire, el PENS, segurament algú li sonarà el PENS quan fotia bombes a Barcelona. Era una organització neonazi clandestina i col·laborador dels serveis secrets franquistes, per cert. És a dir, quan la Por Ellos es va popularitzar entre la major part de l'art parlamentari espanyol, l'únic que van fer va ser avalar un partit, avalar l'existència d'un partit d'extrema dreta de l'Estat. A canvi, a la fi, ells no es van moure de les seves posicions. L'extrema dreta no es va moure, però va aconseguir que els altres ballessin la seva música. I això va fer que es dretanitzés el Parlament espanyol. I això va fer que les idees radicals de Vox del desembre del 2013 entressin per la porta gran amb la catifa vermella, amb Ciutadans fent de Palmero, que per mi és el gran blanquejador de l'extrema dreta en aquest país, fins a situar-se com a tercer partit polític de l'estat espanyol. Aquest procés va durar 5 anys només. En altres països, com a Suècia o a França, aquest procés, tant amb els demòcrates suecs, en el cas suec, com en el Front Nacional, en el cas francès, va durar més de 20 anys, de la marginalitat extraparlamentària fins a situar-se de tercera força. Més de 20 anys. Aquí es va fer en 5 anys. Aquest turbofatge espanyol, evidentment era perquè l'extrema dreta ja existia. No? El professor Xavier Casals, que per mi és el màxim expert en extrema dreta, juntament amb l'amic Carles Vinyes, Xavier Casals sempre parla del fenomen de la presència absent. Quan a ell li preguntaven per què veia extrema dreta a Espanya, ell parlava, bé, aquí hi ha el fenomen de la presència absent, què vol dir això? Que l'extrema dreta, malgrat ser absent a les institucions, durant tots aquests anys, ha sigut capaç de marcar l'agenda política a través dels grans partits conservadors. És a dir, tots sabem que el PP, malgrat que si fem una anàlisi política de les seves consignes, del contingut del seu programa electoral, etc., no és un partit d'extrema dreta, però feia servir discursos, tècniques, lemes o dirigents propis de l'extrema dreta. De fet, Santiago Abascal no surt del no-re. Havia militat el Partit Popular tota la santa vida, com la gran majoria de gent que ve de Vox. És una realitat. No? Per tant, a Espanya, l'extrema dreta sí que n'hi havia. El que no tenien eren unes sigles prou útils com per presentar-se
i tenir la força suficient per aconseguir diputats, perquè falanges, si mireu a la llista del Ministeri de l'Interior de partits polítics, n'hi ha una dotzena. Movimiento Falangista d'Espanya, Falange Espanyola de les Jons, Falange Autèntica, la Falange... una dotzena, no? I tots es declaren hereus de José Antonio Primo de Rivera. De fet, Ortega Smith ve de Falange, d'una de les falanges. Per tant, l'extrema dreta hi era, hi ha un fet que és la dretanització del Parlament, que això succeeix de forma molt ràpida, 2017-2018-2019, hi ha un altre fenomen, que és el que fa l'empenta final a Vox, que és la mediatització d'una extrema dreta útil pels patriotes espanyols. És a dir, el seu paper que van tenir amb el judici dels presos polítics catalans. Per què? Perquè Vox va aconseguir entrar abans a les televisions de tots els espanyols que no pas al Parlament. Perquè els mitjans de comunicació no van tenir cap mena de problema amb l'excusa que Vox era l'acusació particular del judici dels presos a passejar aquests senyors d'extrema dreta pels platós, inclosa TV3, s'ha de dir. Per tant, aquí hi va haver una irresponsabilitat del nostre gremi tremendíssima. En nom de, suposadament, el periodisme i veritablement de l'espectacularització de l'extrema dreta. L'extrema dreta és llaminera, dona visites, audiència. No? Si tu portes un faig a la tertúlia, ja saps que la gent, però escoltarà bé qui du el faig, es fotrà els nervis, no? I després anirà al bar a fotre's una pila. Però la tertúlia te l'escoltarà. I això és un, malauradament, aquest fet, no? El fet d'avalar Vox com un actor necessari va acabar fent l'empenta necessària perquè aquest partit fos un dels més votats a l'estat espanyol. Quina xapa, eh? Anem bé de temps, Sònia? Podem estirar una miqueta? Una miqueta. Per acabar, perquè evidentment no desgranarem els capítols del llibre, el Jordi ha explicat que comença amb la història de l'avi, no? Una mica el tarannà personal és la passejada pels diferents països, ja ho anireu descobrint, hi ha moltes anècdotes curioses, interessants. També té un punt d'humor, tot s'ha de dir, algun capítol que té un punt d'humor. I per acabar, si vols, una mica com a reflexió, no sé per tu quin és el grau de maduresa que necessita un país per erradicar, si és que es pot erradicar, l'extrema dreta. Jo crec que és molt difícil erradicar l'extrema dreta com a tal. Es pot acotar, es pot limitar, es pot aïllar. Es pot tancar en una capsa com un virus perillós. És un virus perillós, l'extrema dreta. Però l'extrema dreta, ara li diem l'extrema dreta. Fa 100 anys se li deia feixisme i en fa 300 eren els contrarrevolucionaris que s'oposaven a la Revolució Francesa. I si busquem al llarg de la història, sempre trobem gent que s'ha oposat, pels motius que siguin, al pacte social i a l'avenç d'una societat millor, o per una societat millor. L'extrema dreta és un moviment anti-il·lustrat i contrarrevolucionari. Que sigui anti-il·lustrat no vol dir que no hi hagi intel·lectuals i gent profundament intel·ligent, eh? Són coses molt diferents. De fet, l'extrema dreta n'està ple, i n'està molt més plena del que molta gent es pensa. I probablement molts dels fatxes que alguns menys tenen, han llegit i han viatjat més que tots nosaltres. La sala molt llarga. Però és un moviment contrarrevolucionari. Això és així. No? I fa 200 anys doncs, potser els hi podríem dir part del moviment carlí, si ens situem a la història, bueno, té a veure amb aquest moviment contrarrevolucionari. L'extrema dreta actual emergeix a partir del moment que hi ha crisis que no estan ben solucionades políticament. I quan parlo de crisis no em refereixo a crisis econòmiques.
que també, sinó em refereixo a crisis de molts tipus diferents. L'extrema dreta pot aparèixer quan hi ha una crisi econòmica greu, que no està solucionada. Cas grec amb l'emergència a l'Alba Daurada, una organització neonazi. O d'una conflictivitat social i una crisi social molt elevada, cas francès. Amb tot el tema dels retornats a Algèria com a substrat, això també és important. O una crisi territorial, cas espanyol. Una crisi de fluxos migratoris, cas alemany, amb l'emergència alternativa per a Alemanya. La crisi de valors i de la socialdemocràcia i del bipartidisme, cas suec. Val? És a dir, l'extrema dreta actua com un estol de voltors. La gent que sigui de muntanya ja sap com van els voltors. Ells hi són, i van sobrevolant. Quan veuen carronya, baixen en picat i no deixen ni una engruna de res. L'extrema dreta fa això. Quan detecta crisis que no estan ben solucionades, és la carronya, i van de cap. I a més, l'extrema dreta actual té l'habilitat de situar-se en un terreny que aparentment els diferencia dels polítics. Per què? Perquè procuren allunyar-se de l'eix polític clàssic, esquerra-dreta. Difícilment us trobareu algú d'extrema dreta que et diu que és extrema dreta. Extrema dreta sempre són els altres. I els feixistes són els antifa. A més tenen aquesta habilitat, toca els collons. Ells se situen i despleguen un altre eix polític habitualment, que és l'eix del populisme de dretes. És una de les característiques d'aquesta extrema dreta moderna. És a dir, situen el poble i a dalt una classe política i corrupta. I ells s'erigeixen com a representants del poble contra aquesta classe política i corrupta, quan ells són polítics i molts venen de partits altament corruptes. No sé, qualsevol que miri el currículum vitae dels polítics de Vox, no? Això els permet interpel·lar a un vot d'una població que es podia identificar com a classe mitjana fa uns anys, i que avui en dia ja estem veient que tota aquella història de les classes mitjanes era una llegenda, perquè hi ha rics, cada cop més rics, hi ha pobres, i hi ha pobres molt miserables. Però tota aquesta gama de mitjos cada cop està més esborronada. És a dir, en el terreny europeu, aquest gruix de la societat que se senten els grans perdedors de l'economia globalitzada del segle XXI, i que treballaven a la Pirelli, que treballaven a la Nissan, que treballaven a General Motors a Milà, i que s'han quedat al carrer amb 55 anys, amb un atur miserable i sense gaires esperances de jubilació, molta d'aquesta gent que potser havia votat a l'esquerra en el cas italià, abraça l'extrema dreta d'una forma desesperada, perquè han vist com el seu referent electoral ha traït el seu votant. Això és un dels fenòmens que passa amb l'extrema dreta en alguns països. De fet, la dreta té molta habilitat de responsabilitzar l'esquerra al centre de l'extrema dreta, i això és fals. L'esquerra té responsabilitat, la dreta també. De fet, no cal recordar que qui està governant a Castella i Lleó és la dreta del Partit Popular amb l'extrema dreta. Ho dic perquè de vegades hi ha aquesta tentació, no, això és culpa de l'esquerra. No, és culpa de l'esquerra i és culpa de la dreta, també. Un altre debat seria què li diem esquerra i què li diem dreta. Això seria un altre debat. Sigui com sigui, l'extrema dreta, un dels antídots més grans que hi ha, i això és molt fàcil dir-ho, però és molt difícil fer-ho, és governar bé. És que la gent tingui la percepció que quan diposita el vot en una urna, això al llarg d'una legislatura es transforma en un benestar pel seu dia a dia. I això
que és molt obvi, és molt difícil de fer. I Piera, quants habitants té? 17.000, 18.000 gairebé. És un municipi mitjà tirant a petit. Probablement, si coneixeu les dinàmiques municipals, sabeu que per molt bona voluntat que hi hagi, de vegades canviar coses que són aparentment molt fàcils són complicadíssimes, perquè el sistema està bunqueritzat i sembla que el sistema estigui fet per protegir-se, no? I que canviar certes dinàmiques amb una població de 17.000 habitants no és tan fàcil com sembla. Doncs imagineu-vos amb una societat de 10, 12, 14 milions, 7, 8, els que siguin, costa molt més. I si aquesta societat ha perdut sobirania pels motius que siguin, perquè està subjecta a un estat que té a sobre, perquè té unes estructures a cobert econòmiques transfrontereres, com pot ser la Unió Europea, tots aquests canvis encara costen més, perquè ja no depenen d'ells, sinó que depenen de tercers. I per tant, aquesta gent té la sensació de que això de la política és una menifa. I no hi ha benzina més gran per a l'extrema dreta que l'antipolítica. I l'antipolítica es retroalimenta amb la mala gestió. És complicat, eh? Però alhora l'esquema és molt senzill. Si teniu alguna qüestió, alguna pregunta, alguna reflexió... Quin futur tenim, si entre Vox, a manar? Quin futur tenim? Sí. Jo no votaré, però... Probablement... probablement tan negre com el títol d'aquest llibre. Això que dieu, que molta gent ho veu lluny, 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 això que dieu pot passar perfectament d'aquí 10 mesos. Ja. Hi ha eleccions espanyoles al desembre d'enguany. Sí, doncs ho estan. Des de fa un parell d'anys la majoria d'enquestes dona una victòria clara al Partit Popular, en un moment on el bloc de la dreta està dividit. Durant molts anys el Partit Popular era monolític, representava la dreta estat espanyol. Això, amb l'aparició de Ciutadans, s'esberla i amb la irrupció de Vox s'acaba de triangular. Avui en dia Ciutadans sembla que té tendència a entrar en liquidació, com deia aquella dona, i Vox té la voluntat de substituir la dreta del Partit Popular. Per tant, què vol dir això? Que en una plausible victòria del Partit Popular a les properes eleccions necessitarà dels diputats de Vox per governar. I això pot passar amb els diputats donant suport des de fora del govern o que d'aquí un any tinguem ministres de Vox. I això com a catalans ho patirem doblement. No en tingueu cap dubte. I molt em temo que molta gent encara això no ho contempla. I això és una realitat que acabarà passant. Potser no passa d'aquí 10 mesos, potser passa d'aquí vora 5 anys o a la propera legislatura. Però acabarà passant, perquè si mirem la història d'Espanya en els últims 40 anys, veiem que hi ha hagut una alternança de blocs. No? Primer hi va haver un govern de l'OCDE de Suárez, un cop Franco. Adolfo Suárez, que alguns el tenen per un gran demòcrata i que al cap i al fi va ser el penúltim màxim dirigent del Movimiento Nacional. Si feu un Google el trobareu demanant taxis sense gaire complicacions. Després d'aquest govern transitori hi va haver un govern, un llarg període de governs del Partit Socialista, a partir de l'any 82, en Felipe González. Un període que s'allarga fins a l'any 96 amb la victòria de José María Aznar, del PP. Això, aquest cicle, s'escurça i dura 8 anys, fins al 2004, amb la victòria de Zapatero. Una altra cop alternança de blocs. Veieu com anem alternant. Quan s'acaba això? Amb la victòria de Mariano Rajoy el 2011, si no em falla la memòria. Fixeu-vos que, a més, aquests blocs cada cop són més curts. Quan s'acaba? Amb la victòria de Pedro Sánchez el 2019 i la convocatòria anticipada d'eleccions, un recop el 2019, que amplia la seva victòria. Aquest cicle del
PSOE, actualment PSOE i Podemos, s'acabarà. Per una qüestió matemàtica, s'acabarà. I pot ser que s'acabi d'aquí 10 mesos, pot ser que s'acabi d'aquí 4 anys i 10 mesos. Però s'acabarà. I el panorama polític en el bloc de la dreta ja no és el mateix que els últims anys. Ara hi ha una extrema dreta empoderada, desacomplexada, visible, i una dreta que no té cap mena de mania i de problema de ballar la música d'aquesta extrema dreta, com hem vist a Castella i Lleó, amb la voluntat d'implementar una mesura tan sumament animal com la que volien donar com a opció, que és que les dones que volien avortar escoltessin el batec dels fetus que portaven al ventre. Això tampoc és una mesura original. Aquesta mesura hi és des de fa 2 anys per obligació, per llei, a Hongria. És una mesura copiada del Fidesz hongarès, de l'extrema dreta integrista catòlica hongaresa. I té una missió molt clara, que és dinamitar drets guanyats que creiem irreversibles i que ho són perfectament, com per exemple el dret de les dones d'escollir què fan i deixen de fer amb els seus cossos. No? La cosa va per aquí. Una pregunta, has parlat de com... No he sigut gaire esperançador, oi? No. Què passarà? Un moment, per acabar d'anar a la volta. Però va avall, el Sánchez va avall. Sí, tot pinta que, aviam, un moment o altre l'extrema dreta acabarà governant l'Estat. Això què vol dir? Doncs que ens situarem en uns anys complicats. La part bona de tot plegat és que el sol sempre acaba sortint. Sí, gràcies a Déu. I aquí a Catalunya sortirà el sol. Sí. Encara el sol també. Cada dia és un poc sol, oi? Jo crec que sí. Un dia o altre crec que sí. Si ve el Puigdemont... Ui, això ja és un altre debat. Ui. Això ja és un altre debat. Però quina de lloc. Perquè si no... Jo volia parlar de com es nodreixen de vots, però... I la financiació, d'on la treuen? Perquè, clar, això val molts diners, pujar tan ràpidament. No tants. No? Vox va pagar-se la campanya electoral més barata que s'ha pogut pagar un partit mai a l'Estat espanyol. 30.000 euros, que és el que li va costar la fiança per poder-se presentar com a acusació particular al judici del procés. La seva campanya electoral va ser aquesta, 30.000 euros. No obstant, Vox ja existia. Probablement molta gent no sap que bona part dels primers sous dels dirigents de Vox van sortir d'un lobby de l'exili iranià. Un lobby que rondava els despatxos de Brussel·les, entre els quals hi ha Alejo Vidal Quadras, que ve a ser president de la Cambra Alta Europea, i que tenia la voluntat que la Unió Europea els traiés a la llista d'organitzacions terroristes. És una història ben gallarda, eh? El resultat és que aquest lobby va acabar finançant el 85% dels sous de les primeres èpoques de Vox i la campanya de les eleccions europees de Vox a l'any 2014, amb el qual els va faltar poc per aconseguir un eurodiputat. Aquí va haver una investigació molt interessant del País, que es va publicar en diverses tandes i que va tenir bastanta poca transcendència, perquè demostrava com una ingerència internacional havia acabat finançant un partit d'extrema dreta a l'Estat espanyol. Malgrat això, jo sóc poc amic de les conspiracions i les mans negres, hem d'entendre que els partits d'extrema dreta moltes vegades es financien de la mateixa manera que els altres partits, amb donacions, amb quotes de militants, etcètera. I amb recollides de fons. Amb la diferència que en general els partits d'extrema dreta els acostuma a o acostuma a tenir-hi certs interessos gent amb molt més capital que partits d'esquerres per raons evidents. Per tant, és més fàcil que et vingui un mecenes i et deixi anar una multarada de calés de la forma que sigui, perquè hi ha una llei de partits que limita el finançament, tot això. Digue'm-ho. Avui es parla molt de l'extrema dreta, avui. Però jo crec que Espanya
sempre hem anat a les dretes. En el sentit, suposant, el Felipe González per mi era de dretes. Perquè l'any 94 va passar, els assalariats van passar 24 milions de parts. De parats. I això no s'ha arreglat mai. Potser no sé un set que té de Felipe González. Jo tampoc no sé mai d'esquerres. Però és que això, aviam, és bastant fàcil, eh? Com me diu, vos? D'alçada, com me diu? Com me diu? 1,60 m. 1,60 m. Si els seus amics fan 1,55 m, vos sereu l'alt de la colla, no? Sí. Sereu sensiblement més alt, no? Un fa 1,49 m, l'altre 1,50 m, l'altre 1,55 m. Sereu l'alt? Què us vull dir amb això? Que siguis una mica més esquerres que el que tens a la dreta de tot no vol dir que siguis esquerres. Vol dir que potser és una mica menys fàcil que els altres. Però hem de recordar que el Partit Socialista va organitzar un grup terrorista amb mercenaris d'extrema dreta de França, d'Itàlia i d'Espanya que es dedicava a assassinar ciutadans per les seves idees. Els socialistes donen moltes voltes al cap. Per tant, a mi, si em pregunteu què em penso del PSOE, jo no els considero d'esquerres, evidentment. I si no, feu les mesures implementades al Parlament de Catalunya pel PSC, compareu-les amb el vot o les mesures implementades pels partits considerats de dreta i mireu si s'assemblen més a la dreta o a la resta de l'esquerra, que potser tindrem alguna sorpresa. I fins aquí, perquè aquest debat ja se'ns envia. De tota manera, hem de saber que al cap del món de la piràmide hi ha un home fatxa, que es va manifestar com a fatxa en època de Rajoy. Quin d'ells? El més alt. Parlant d'alçada, és el més alt. El més alt de tots. Però aquí ho refà de rei. Ah! L'exiliat o l'altre? Quin voler! Tots dos. El que vam votar tots orgullosament. Exacte. Bé, aquest és un altre tema, el tema de la monarquia. De fet, jo sempre he pensat que això és una cosa que no he investigat mai, però que el color de Vox sigui verd no és casual. Vox, a diferència d'altres extremes dretes espanyoles, no és antimonàrquica. Els falangistes, per exemple, eren antimonàrquics. Quan els monàrquics de la CEDA o d'altres tendències polítiques volien reivindicar la figura del rei durant el franquisme, una de les coses que feien era posar tota una corbata de color verd, per exemple. Verde. Viva el rei d'Espanya. Feien aquesta història, eh? És com els falangistes, quan deien a este le vamos a dar café. Això té que veure molt amb el Franco i la gran... el gran negoci que va fer en el mercat negre del cafè. No, això és una mica diferent. Cafè es referia, era una... les inicials. Sí, les inicials de Camarada Arriba Falange Espanyola. Quan Falange estava perseguida, als anys de la República. El verd era un color de reafirmació monàrquica. No sé si el cas de Vox va per aquí. Jo sempre he cregut que sí, perquè dir-ho amb bastanta més lògica que la voluntat ecologista de Vox. Això no vol dir que hi hagi una extrema dreta ecologista, això també és interessant, que també hi és. Sigui com sigui, la monarquia espanyola no s'ha desmarcat mai d'això. Bàsicament perquè si hi ha un rei a Espanya és perquè Franco va fer una llei de successió a l'any 68 que decretava Juan Carlos I com el seu successor. Però el 13 va firmar la seva abdicació, però no es va presentar. Llavors va quedar aquest capítol obert per sempre.
Bueno, però sempre hi haurem. I recordem que quan en Franco va anar a buscar, no a Joan Carles, sinó a Alfonso de Borbón, li va dir que no, que ell ja estava bé a Suïssa. Però després vam tenir que educar el Juan Carlos, l'Alfonso i el Gonzalo, tots tres. Bueno, educar, el mateix preu, tres. En fi, bueno, ara tenim el Florian, que sembla que ha sortit de la família, es dispara sol, es nifa de coses. Sí. Com? El Franco, que està tan viu. Hi ha moltes associacions del Franco, principalment són del PP, presidents del PP, associacions. Perquè no cobrava impostos. Sí. Això és el que passa. No, però quan surten manifestacions, surten moltes banderes encara. Tu dices que la gente vota este tipo de partidos porque lo ven como salvavidas, ¿no? Porque han perdido su idea que tenían, que le iban a solucionar la vida. No puede ser que la gente de verdad sea un poquito fascista. Es que no confío en eso. També. O sea, no sea que lo lleven dentro y les cuesta expresar de yo soy racista, yo soy fascista, yo soy machista y nadie vota a Vox, pero ahí están. Nadie somos fascistas, pero ahí están. També. Porque eso es más difícil de cambiarlo, porque el otro sería más fácil. ¿Sabes? Simplemente demostrándoles que esta gente no les va a arreglar nada, pues dice, bueno, pero cambiar a uno que es fascista de verdad, claro, eso es más. Però hem de pensar que aquest feixista de veritat segurament s'ha fet feixista. Sí. Un dia en una presentació em van preguntar, el feixista neix o es fa? No? Que dius, hòstia, no, que fos això, la teoria dels elements. Jo crec que el feixista es fa. I que tots nosaltres portem, no? Portem un feixista a dins. Sí. Perquè al cap i a la fi el feixisme és la sublimació de la por. Val? La por és un sentiment molt humà que tenim tots i que podem desenvolupar de diferents maneres. És un sentiment de supervivència necessari. El feixisme fa un mercadeig molt gran de la por a l'alteritat, d'aquella persona que té un color de pell diferent al teu, una religió diferent a la teva, una cultura que no coneixes, una situació econòmica més fotuda que la teva, que pot perjudicar la teva butxaca. L'extrema dreta mercadeja amb un sentiment tan humà i tan irracional com és la por. Val? I pot ser que en un moment donat aquesta por nostra acabi abraçant l'extrema dreta en diferents formes. Saca teràpia a tots. No, jo crec que és important. Sí, sí. Pues, no, és una molt bona reflexió. Jo crec que la millor manera d'evitar el feixisme és conèixer, desmitificar i desmuntar les pors. No? Això és com els nens petits. Tenen por a la foscor. Quan obren llum, la por passa. Yo siempre he pensado que el fascismo se cura viajando, pero tú me has dicho que hay muchos fascistas que viajan mucho. Ja és un viatge. No, perquè no és una qüestió d'ignorància, és una qüestió de cosmovisió, de concepció del món. Ells es creuen els bons de la pel·lícula. És que ho tenen claríssim. La dolenta ets tu. Hombre, és una qüestió de... I crec que hem d'abandonar les retòriques paternalistes, de això és que no saben... No, si saben llatí. Si han sigut capaços de transformar la idea de la nostàlgia dels feixismes de mitraguerres i del prejudici que arrosseguen de les dictadures militars que van tenir, dels genocidis terribles que hi van haver, amb una idea on l'extrema dreta està socialment acceptada i que hi és pràcticament a tots els parlaments d'Europa, a tots a la Unió Europea hi ha extrema dreta excepte a Irlanda, Malta i Luxemburg. A la resta hi són ja, en molt pocs anys han aconseguit això. Si han aconseguit això i a més han tingut l'habilitat de tillar el seu enemic, que és l'antifeixisme, de feixisme, és que la saben molt llarga. Bueno, que tiene un sistema judicial que les apoya. Cuando cometen asesinatos y matan y nos matan, básicamente, ahí hay un sistema judicial que dicen que bueno, que es una pelea entre bandas. I que han après a abandonar les retòriques paramilitars per ara, a posar-se en traje i una corbata, a presentar-se i a utilitzar la democràcia per destruir-la des de dins, que aquest és el gran problema de l'extrema dreta. Per això crec que cal ser profundament intolerant amb els intolerants a l'extrema dreta,
perquè si són tolerants amb aquests intolerants, paradoxalment, quan arribin al poder, el primer que faran és posar-nos una mordassa. I si esperem una mica més, acabarem com alguns dels nostres avantpassats, enterrats als vorals de les carreteres o dispersats per pàndols i cavalls. Què fem? Quin panorama. Sí. En fem una més. Steve Bannon. Sí, de les estratègies de l'extrema dreta aquí a Europa. Sembla que va fer com una universitat d'aquí, no? Sí, ho va intentar. Steve Bannon és un assessor, exassessor de Donald Trump als Estats Units, que va venir a Europa, crec jo, una mica càndidament pensant-se que Europa era una mena als Estats Units a fronteres una mica més dures, sense entendre que Europa és magma cultural, ètnico-religiós, que poc té a veure amb els Estats Units. Malgrat el seu fracàs, que venia per crear una gran comunió entre els partits d'extrema dreta a nivell europeu, sí que va i ha tingut un paper rellevant amb les victòries de Salvini, de Meloni a Itàlia, o de l'ascens de Front Nacional, ara recentment Nacional a França. Ha tingut un paper molt important i està tenint un paper important en aquest sentit. El que passa que la pròpia idiosincràsia de l'extrema dreta fa que li sigui molt complicat col·laborar amb altres extremes dretes. Perquè, per exemple, l'extrema dreta polonesa no vol saber res dels alemanys i dels russos, encara que siguin d'extrema dreta. Com us explicava, els espanyols no volen saber res dels portuguesos i els francesos se'n riuen a la cara dels espanyols. No? Per tant, un dels objectius que, per exemple, és crear un gran grup d'extrema dreta al Parlament Europeu no està sent tan fàcil com semblaria. Malgrat això, Steve Bannon va treballant en forma de formulleta. Què fem? Ho deixem aquí? Ho deixaríem aquí. Molt bé. Bé, doncs moltes gràcies, ho deixem aquí, gràcies al Jordi. Ell actualment, abans no ho hem comentat, és cap de fotografia del magazín La Mira, ha col·laborat amb mitjans com La Directa, com Nació Digital, és del grup Bernils i estem molt contents que avui ens hagi pogut il·lustrar i segurament sortim una miqueta més savis o molt més savis. Gràcies a tots, gràcies Sònia per haver parit aquest cicle, que tinguis sort en el teu nou projecte professional i gràcies a la biblioteca per acollir-nos un any més i que vagi molt bé aquest cicle de conferències. Gràcies. Molt bé. Bueno, doncs, fantàstic. Molt bé. Dona pel que dona de temps, no?